Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Babon! Bueno, quant de temps, Bueno, avui no vinc a fer riure gaire, vinc a parlar d'un tema sèrio. L'únic que els temes serios en aquest canal se tracten una miqueta així i doncs faré gaspatxo mentre us explico què tal tot, vale? Ooh ee ooh ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ting tang walla walla bang bang. Deixem-nos de gilipollades, vale? Perquè el tema que venim a parlar avui és una miqueta bastant sèrio. Bueno, aviam, el que us vinc a parlar avui pues, és un tema bastant recent que ha passat aquí a Catalunya, vale? Però us he de ser sincers i hauria d'haver estat jo més pendent per poder donar bé la meva opinió, vale? Però bueno, doncs, per circumstàncies no més importants, vale? Però per mi eren intranscendents, vale? Que jo hi havia de ser-hi sí o sí, pues no he pogut estar gaire al tanto del que és l'incendi. Jo sé que l'incendi pues, ha cremat moltes hectàrees de boscos, no sé la xifra exacta, no me la sé, perdoneu-me, vale? Vosaltres, pues, si ho sabeu, pues, l'aneu a buscar, que està a internet, jo ho sento molt, no me la sé. Però bueno, per què quina opinió vinc jo a donar? Més que, bueno, poder no és tant una opinió, sinó és més una reflexió, vale? Jo a casa som pagesos, vale? I portem pues, tota la vida sent pagesos, vale? L'únic que no hem tingut mai el que és un tros de terreny fixe, sinó que sempre hem sigut jornalers. Però, tot i així, al ser jornalers, doncs sempre hem cultivat la terra doncs a tot arreu on hem pogut, vale? I, bueno, jo el que sí que sé és que l'incendi, segons s'ha dit, o almenys fins ara, vale? A hores que estic gravant el vídeo, no sé què doncs, dies més, o sigui, d'aquí uns dies es trobi una altra cosa, per ara no se sap. Doncs es veu que és perquè els fems d'una granja doncs, van fermentar i sí que és cert que quan els fems fermenten, pues, fumegen i tal, però bueno, nosaltres a casa no hem vist mai com uns fems pues, s'han incendiat, però sí que és cert que fumegen. Bueno, la qüestió és que, clar, òbviament aquest pagès pues, tenia els fems en un puesto pues, que no hi haurien de ser-hi. Això per començar, perquè ho has de tindre controlat, perquè pot passar qualsevol cosa i mira el que ha passat. I de fet, doncs, hi ha persones ferides, persones que s'han hagut de desallotjar, animals morts. Bueno, ja sabeu tot el que són les notícies. Què passa? Bueno, aquí vinc a donar ja la reflexió, i és que això passa perquè la merda del govern i a la gent doncs no li ha de treballar al camp. I la gent se'n va cap a les ciutats i es pensa doncs, que l'oli que es mengen, les botifarres, les llonganisses, la pasta que tant us agrada doncs surt del no-res i no, això porta feina, té una feina a fer això. I l'estan fent persones que estan entrant doncs als 70-80 anys, vale? I que no es jubilen. Per tant, això arribarà un dia doncs, que no hi haurà jovent, no hi haurà persones. I vale, jo estic d'acord que doncs, molta cosa doncs, l'exportem d'altres països, però el que la gent no sap és que les coses més bones, les que nosaltres cultivem, estan aquí. I tot el que tenim aquí, que és el bo, ho exportem cap a fora. I nosaltres importem menjar, que sí, que està bo, però que està més bo el nostre. Vale? L'oli que fem aquí sí que se'n queda una part aquí, però també molt el fotem cap a fora. Tot el que són els fruits secs, tots se'n van cap a fora. I la gent se'n cansa. Arriba un punt que la gent se'n cansa.
I el govern doncs, no dona ajudes, no inverteix calés, no et deixa netejar els boscos si no tens permisos, i els pagesos netegem els boscos perquè els necessitem nets per si passen aquestes coses. Inclús, si no els netegem, doncs hi cultivem. I això, doncs, te'n vas un segle enrere i te trobes tot cultivat. I ara s'ha deixat perdre tot i s'han fet boscos. I per això els incendis cremen tantes hectàrees i fan tant de mal. I s'escampa tot tant perquè, doncs, pel calentament global, doncs, fot més calor, l'incendi fa més via i els boscos estan tots, absolutament tots secs. Ja pots regar tot el que tu vulguis, que estan tots secs, tots plens d'esbarzers i tots plens de... de matolls i tot sec. I això provoca que l'incendi campi sol. I, òbviament, doncs, no el pots controlar. Ja heu vist tots vosaltres els dies que han trigat a controlar l'incendi. Per tant, què vull dir amb tot això? Home, doncs que la gent hauria de fer un pensament i no anar a treballar... O sigui, no infravalorar la feina que fan els pagesos, perquè sense naltros ja em diràs tu què menjareu. Perquè jo entenc que, home, treballar en una oficina doncs està bé, està guai, cobres tot el que tu vulguis, però, home, alguna has de menjar, no? I arribarà un moment que tothom voldrà treballar en oficines o voldrà ser youtubers. Jo tinc el canal per pura diversió i ja veieu el que l'utilitzo, superpoc. Per tant, jo penso que tothom hauria de fer un pensament i si teniu antecedents o familiars o tot, que teniu tros de terra, home, doncs no el desaprofiteu, perquè costa molt cultivar, són moltes hores de feina, hi has de dedicar molt de temps i entenc que es fa pesat. Ho entenc, d'acord, entenc que és una feina doncs, que no és la més divertida del món i que si no t'agrada doncs, no ho faràs. Però penseu que sense els pagesos doncs, no menjaríeu. Per tant, no infravaloreu la feina d'un pagès, perquè jo m'he trobat molts cops que doncs, m'han criticat, m'han dit de tot per ser pagès. I clar, en aquell moment m'afectava perquè també era més petit, però avui en dia si m'ho diuen és tan fàcil com dir-los que, bueno, doncs gràcies a mi menges. Infravalora la feina que tu vulguis, però gràcies a mi menges. Jo tinc olivers i els he plantat fa poquets anys, vull dir, trigaran anys a fer bona collita. Però gràcies a mi, doncs, tota la contrada hi haurà oli bo, vale? I penso doncs, que tothom que té un tros de terra, dels avis, doncs, si el veneu i li doneu, bueno, i us el compra un pagès que de veritat vulgui estar dedicat al camp, no us ho penseu dos cops, veneu-li, perquè és el que el camp necessita, que estigui cultivat, perquè quan el camp està cultivat l'incendi no es frena, vull dir, potser se't cremen 2 o 3 arbres més, però si tens 1.000 arbres, doncs bueno, vale, se t'han cremat 2, no s'hi pot fer res més, saps? Però el que està llaurat no es crema, l'incendi es para. I si estigués llaurat, l'incendi no hagués avançat tant. Però com que estan els boscos secs, com que el camp està perdut i ningú fa res per evitar-ho, i m'encenc perquè me toca molt la fibra, doncs es crema. I ara, doncs tots aquests dies, doncs tothom ha estat fent molt d'incapié, que es diu en castellà, en tot el tema de l'incendi. Però m'ha fot gràcia, perquè durant la resta de l'any no diuen res dels boscos que estan secs, no diuen res dels pagesos, ni ens entrevisten, ni mos diuen res. Ara que ha passat allò de l'incendi, ara sí que els importa. Però el més graciós de tot és que poder d'aquí 2 setmanes, la gent ni se n'en recorda, vale? La gent suda, perquè com que no és un tema que els interessi, si traguessin el wifi, vale? Llavors farien revolucions i farien de tot. Però en això, doncs, com que se'ls hi suda, vale? Perquè van al Mercadona i ja ho tenen tot allí a puesto, col·locadet, doncs no passa res, jo tinc menjar i els altres me la suden. Si els pagesos cobren 30 cèntims per 1 quilo d'avellanes, doncs a mi què m'importa, saps? A mi què m'importa? Doncs no, això no va així. I els mitjans de comunicació ajuden a que això vagi així.
Perquè ara donen ressò de la notícia, però al cap de 2 setmanes te diran qualsevol altra tonteria i ja està, s'haurà oblidat. És com, per exemple, el que va passar amb el del tema de Notre Dame. Quan es va cremar Notre Dame, tothom va estar pendent. I en que se va cremar una mesquita o no sé què... No ho sé, vull dir, perdoneu-me si m'equivoco perquè tampoc vaig estar gaire pendent. Perquè trobo que si no estàs pendent d'una cosa, no estigues pendent de l'altra perquè sé molt hipòcrita. Però vull dir, també es va cremar una mesquita o una capella o una església o el que sigui cap allà a Orient Mitjà. I cap mitjà de comunicació va dir absolutament res. Per tant, doncs, ja te'n dones compte de com va el món i de com funciona tot. I també us he de dir que jo per l'Instagram, quan se va cremar Notre Dame, vaig veure un munt d'Insta-stories parlant de... donant-li veu a la notícia i tal, i quan se va cremar la capella o l'església d'Orient Mitjà també. Però jo n'he vist molt pocs d'Insta-stories de tot el tema que s'ha cremat d'aquí de Catalunya. I jo penso, hòstia, per què collons la gent es preocupa tant per les coses de fora, per coses que ha construït l'ésser humà, com per exemple les catedrals, les esglésies i tot això, i quan se crema algo que és natural, algo que necessitem perquè ens dona oxigen, la gent se li suda, i més a Catalunya. Vaig veure més Insta-stories quan se va cremar Notre Dame que quan se va cremar tot l'incendi. I home, doncs això no pot ser. Això no hauria de ser així. I no res, nois. Ja ens veurem en els pròxims vídeos. Espero que us hagi agradat la reflexió i ens veiem molt aviat. Adéu-siau!